Els platós de Barcelona Televisió van ser l'escenari de la versió barcelonina de Duelo en OK Corral. Davant l'eficient vigilància del xèrif, els 5 candidats van desenfundar les pistoles en habitatge, seguretat, immigració, infraestructures, sense que la sang arribés a Llobregat. Tot i així, la senyora Mayol, el senyor Portabella i el senyor Fernández Díaz s'embrancaven en la versió reduïda de El bueno, el feo i el malo. La senyora Mayol, ràpida i mortal, va disparar als peus de Portabella el Niño en qüestions d'habitatge i va apuntar una mica més amunt contra un Sarcosito Fernández que va actuar, sin perdón, contra la immigració. Confós com estava sobre si els immigrants entren per la porta o la finestra, no va fer cas de les picades d'ullet del senyor Trias, que va fer el paper de rostro pálido con lengua de serpiente. Tan aviat s'acostava a les posicions dels indis com a la del sotè de cavalleria. Parlava de controlar la immigració i el padró i acabava convidant a la senyora Mayol a sopar. El senyoreu s'ho mirava des de les portes del saló, esquivant les bales, i parlava de ciutat barreja, proximitat i complicitat. Barrija, barreja! Una proposta que també feia seva Portabella el Niño, deixant solo ante el peligro el senyor Trias. Això sí, com a mínim, tots van estar d'acord en una cosa. Barcelona és la capital de Catalunya, encara bo. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.